Doncs l'hoquei patina és una disciplina que ve d'Anglaterra, de fa molts anys d'Anglaterra. Juguen 4 jugadors i un porter per equip. En el banquillo poden haver 4 i un altre porter. Consisteix, com a tots els esports, en marcar un gol més que la resta. Es juga amb un stick, al igual que la disciplina de l'hoquei herba o l'hoquei gel, és un stick diferent i una pilota. És un esport molt dinàmic, és un esport molt d'equip, un esport competitiu on fa servir molts aspectes del cos i moltes coses mentals, no? Jo crec que és un esport molt atractiu, a més, pel públic i un esport col·lectiu jo crec que és beneficiós per tot, companyerisme i sobretot això, intentar ser millor persona i millor company. L'equipació bàsica, evidentment, són els patins, l'estic, les genolleres, les espinilleres, la coquillera. Els porters es necessita un casc, un protector pel coll, un peto, unes guardes i uns patins. Llavors ja hi ha les proteccions que són més secundàries, però és important perquè és un esport de contacte i on la pilota és molt dura, però amb uns patins i un estic ja es pot jugar. Tenia amics que jugaven a hoquei. Un dia vaig anar a veure'ls i em va agradar. I des d'aquell dia vaig començar a jugar a hoquei. Perquè és un joc molt divertit i perquè m'ho passo molt bé. Estic amb els amics i jugo amb ells. I de vegades guanyem i de vegades perdem. Fem coses divertides, de vegades fem jocs i a vegades fem entrenos divertits, fem partits. A mi m'agrada molt perquè és divertit fent patins i amb el pal de hoquei jugar una mica i a més portes proteccions, no et poden fer mal. Als 3 anys perfectament, ja hi ha molta gent que comença. Als 3 i 4 anys és una edat òptima per aprendre a patinar bé. Tot i que és veritat que amb 6, 7, 8 anys també s'hi pot. Jo, per exemple, tinc el meu fill que encara no té 2 anys i està patinant. Patinant és un dir, no? Però va amb aquests patins de Fisher-Price i està passant l'estona allà, amb els patins. Hoquei patins, al ser un esport molt diferent a la resta d'esports que es practiquen amb bambes, com és el futbol, el handball, el bàsquet, els nens ja, a la que s'hi posen els patins i agafen aquesta habilitat, disfruten moltíssim perquè van més ràpid i fa que l'esport sigui diferent. I al patí els hi dona un element diferenciador.